Els podcasts del Mercat de les Flors. És molt xulo el tema de la bici. Ja funciona, això? Doncs ja aprofitem perquè... Ens posem a gravar mentre anem en bicicleta. Ella és la Sònia Gómez i ha vingut pedalant des del Poble Sec fins al Llobregat. El Matías i jo també hem vingut amb les nostres bicicletes, però dins del cotxe, perquè necessitàvem un estudi mòbil on gravar una part de l'entrevista. I perquè no estem tan en forma, la veritat. El fet d'agafar una bicicleta i estar a plaça Espanya i al cap de 40 minuts estàs aquí, no? Que sí que hi ha un aeroport, però hi ha tots aquests camps que estan superben cultivats i és un salt... Per mi és un salt qualitatiu que amb cotxe o el que fos, jo no gaudiria com quan pots tenir aquesta autonomia. Ens trobem al Delta del Llobregat per parlar de camins, de bicicletes i de dansa. Aquest lloc va ser l'espai d'una performance que Sònia Gómez va dur a terme dins del festival Terra Teca Traca, el novembre del 21. Un festival sobre art, ruralitat i agroecologia que va tenir lloc en diferents punts del territori. I en aquest espai que fa de llindar entre el món urbà i el rural, la Sònia va treballar amb un agricultor de les Terres de l'Ebre i un ornitòleg. Però clar, per arribar aquí creues totes les vies d'entrada i de sortida a una gran ciutat, per qual estàs com trepitjant terra, vent, sol, l'olor d'un lloc de camp, però per arribar-hi has tingut que passar per sota de bastantes vies d'aquestes grosses, no? I el fet d'anar-hi en bicicleta, com et fa reconèixer aquestes vies, aquests terrenys, aquest paisatge? Com és de diferent? Primer hi ha una... És divertit perquè a nivell d'orientació no té res a veure, perquè es barreja l'urbà, que ja té les seves coses a nivell d'orientació, i la dificultat d'estar a una perifèria anant per camins, que tampoc no és una... I hi ha molts camins que es barregen aquí, en aquesta zona del... Tu t'orientes bé? No, jo ara... Perquè el primer dia em va costar 2 hores arribar. Ara arribo en 45 minuts. Sí. I si vaig ràpid, amb 40... Un moment. I allà... Ara la bici és bastant entrenament per mi. Tinc el genoll esquerre malmès des del 2017 i la bici la faig servir diàriament. Jo el problema és que tinc un lligament trencat. Llavors, clar, aquí el genoll està alineat i la força no està en el genoll, està en la musculatura. Jo trobo que això em va bé, però potser... Però és collita pròpia, L'entrenament del cos i de la consciència plena s'uneixen dalt de la bicicleta quan la Sònia creua els carrers més ràpids de la ciutat amb tots els sentits alerta. Però ara anem tranquil·les entre les carxoferes del Prat, que estan en el seu moment més esplendorós. I com era aquesta idea del quilòmetre zero, de la reflexió, d'on arriba el que mengem, i clar, amb tot el transfons de la sensibilitat sobre el medi ambient, doncs em vaig trobar aquí al Delta del Llobregat fent una performance que cada 3 o 4 minuts travessava un avió, no? Llavors, clar, i aquí hi ha tot el... A més, just en el moment en què estaven
estava la Ricarda, no? L'espai natural de la Ricarda, lluitant perquè no fessin servir els seus terrenys per ampliar l'aeroport de Barcelona. Tot el que feia servir era plàstic, i ja estava en un festival que era Terra Teca Traca, amb tot aquella, al fons de què ens posem a la boca, d'on ve i com vivim, no? I llavors jo feia, ostres, jo per fer això estic en un espai de denúncia, però la meva feina té una inèrcia que fa que totes les imatges que us estic oferint, molt contrastades amb el lloc, tenia un osito de peluche gegant, per exemple, feia servir també, anava amb una indumentàries impossibles, d'anar vestida d'esquí, no? En un lloc que no hi ha neu, com molts contrastes d'aquest tipus, no? Però al final la reflexió era, o sigui, vivim amb una inèrcia que fa que hi ha aquests festivals i amb totes aquestes bones intencions, però en el fons seguim fent el mateix de sempre, i jo la primera, saps? I m'agafava moltes ganes de plorar, i plorava molt. Mira, que estem al costat d'una fàbrica que treu un fum increïble, Sí. al costat del riu. És bonic i alhora també és terrible, no? Com això que acabes d'explicar. És injust, sí. Bueno, mires on miris, hi ha edificacions, hi ha fàbriques, el riu Llobregat, i tot això a la natura no li importa. S'ha adaptat i és impressionant. El miracle de sobreviure, no? Sigui en les circumstàncies que siguin, d'alguna manera. Això té a veure molt, potser, amb la nostra feina. El primer dia que vaig venir, al tornar, estava com molt feliç i veient els... Vaig veure un ocell, que és molt difícil de veure, la puput, saps aquest? Que és molt vistós, i quan el veus al bosc sempre està fugint, no? I aquí els ocells, per observació d'ocells, estan tan acostumats a avions, gent, als camps de conreu, i ja tenia una puputa a 1 metre, i no m'ho podia creure, i estava com així, com molt innocent, no? Així com molt naïf, i no respectava la dreta o l'esquerra del camí, i em venien aquests ciclistes amb la seva indumentària, i em feien com... Jo, ostres, si estem en un lloc... No, és un lloc que té un ordre, vull dir, has de seguir l'ordre, però aquí hi ha molta gent que fa servir aquell lloc, és a dir, que sent un lloc natural és molt urbà, finalment. No és el primer cop que surt del teatre. A Experiencias con un desconocido, del 2007, desplegava l'obra des del terrat de casa de la seva mare fins als bancs de la Rambla del Raval, o a Ballarina, el 2014, que també es va plantejar com una peça de múltiples incorporitzacions i diferents escenaris. Nosaltres, ara, ens fiquem dins del cotxe per parlar-ne millor. No tant com sortir del teatre, sinó com desprendre's de les necessitats que fem servir, o dels mitjans que fem servir quan fem espectacles en el teatre, no? I jo li deia això, ballar al lloc, no? Com fotografiar un lloc, com... Saps? Quan utilitzem aquest temps verbal, doncs, ballar un espai. I com una pulsió de través de la dansa, del moviment, doncs evitar aquell lloc que no tindria per què estar... que no tindria per què passar un espectacle. Llavors vaig amb aquesta idea d'exorcitzar un espai a través del moviment i la dansa amb aquesta peça, Ballarina. La disciplina del cos i del moviment és molt exigent amb un mateix
I amb això, si estudies, t'entrenen. I d'alguna manera no t'ho acabes de treure. Jo no m'ho he acabat de treure mai, i mira que no faig coreografia, ni que encara és més exigència, no? Però dintre d'aquest cos performatiu que balla, que és el lloc on a mi m'agrada ser-hi, on m'agrada investigar, que la performativitat és molt accessible i pot ser molt senzilla, però des d'aquesta senzillesa, amb aquesta exigència d'un cos preparat per ballar, doncs crec que és una combinació, i segurament també hi ha una cosa de caràcter que també es barreja, no? I amb aquests 3 elements doncs em complico la vida. De fet, la peça, l'última peça de Black Body, Punts suspensius, perquè és un títol molt llarg, on jo no estava a escena i on deixava aquests 5 performers ballarins quasi en cru a escena, perquè una altra fascinació que tinc és la senzillesa. I confio molt que allò senzill pot tenir una dimensió artística i excepcional, no? I especial. I això ho porto buscant des de sempre. I aquest lloc tan senzill que podria ser, que sempre penso que és obvi, cada vegada s'està fent més complexa. És curiós que parlis de senzillesa aquí. Sí, però en realitat tots els elements eren molt crus. De fet, no se sabia ben bé de què anava l'espectacle. La gent no va captar, i jo vaig confiar tant en depurar aquella senzillesa que em vaig passar molt. I em semblava increïble, i deia, però clar, no estem amb la mateixa sintonia, el públic i jo, realment. Vas notar això? Sí, totalment. I és molt bonic perquè ara jo vull continuar cercant des de les 5 representacions que vam tenir al mercat, amb una peça que no va funcionar com pensava que tindria que funcionar, i ara la torno a aixecar, que és una cosa raríssima. És a dir, ara jo m'estic trobant amb gent, amb persones que tenen programació, i jo els explico, no vull tornar a fer la peça de nou, la peça està feta, la peça té una continuïtat, i no ha funcionat, però això no importa. I amb el que no ha funcionat, jo vull continuar fent aquesta cerca des d'aquesta senzillesa i aquest lloc cru, no? Encara hi confio, no? Parla de cruesa, un concepte que ens acosta a les maneres de la performance, als actes de realitat. De fet, durant molts anys, les seves obres estaven carregades de material autobiogràfic, com la mítica peça Mi madre i jo, amb la que va fer més de 100 actuacions i va donar la volta al món. És que amb aquesta feina a mi se'm barreja tota l'estona. Ahir vaig tenir una reunió amb Narcís de temporada alta per parlar d'algú que no havia funcionat, que és una cosa excepcional, i vaig donar les gràcies perquè a més estic fent una sèrie d'entrevistes. I clar, va haver un moment que jo estava fent una peça i el Narcís es va agobiar, però em va dir, ei, què vol dir això? Dic, no, és que a mi se m'està creuant tota l'estona, vull dir, d'alguna manera estem tota l'estona en una representació. Llavors, si tens un punt performatiu, és que és tota l'estona que el pots fer servir, no? És com que, no sé, això dels actors i les actrius que diuen, no, fins a quin punt està, no? Perquè ho tens molt per mà i llavors... A mi m'agrada molt quan això passa, que a la vida se't creua la performativa, bueno, la feina, no?, de manera natural, i entres com, bueno, parèntesis de uau, però on està, no? Estic fent feina ara. Escoltem un fragment de la seva darrera peça amb Núria Guiu, Magí Serra, Elisa Keisanen, Guillem Mondapalol y Pere Jou. Hemos hecho lo del bailarín y esto es muy importante. A ver, el micrófono, a eso. Sí, no era de ayer, pero hemos quedado que lo repetiríamos.
Sí, porque el hombro también es bailarín. No, y que es que yo quiero decir que yo me siento muy bailarín. Yo también, Guillem, yo también me siento bailarín. Yo también siento muy bailarín. Y te ponen estas músicas y empiezas como a expresarte con el cuerpo. Porque yo soy bailarín. ¿Cómo que somos bailarines? Y bailando pues se alegra la vida. ¿Eh? Y bueno, la siguiente música ya puede entrar. The Black Body, The Blue Mind and The Fluorescent Guts és un títol complex, però que desvela la gamma de colors de la feina de Sònia Gómez. El cos en la foscor d'on emergeix tot, la ment en blau del nirvana i l'estómac amb l'energia fluorescent de l'excitació. La peça també anava o això explicava, de què pensen en escena els intèrprets. I tu què penses quan ets a escena? Jo tinc el poli malo, normalment, quan estic a escena. Jo el que vull treure és la pressió d'estar actuant en escena. Això ho porto des del 2014, que ho estic intentant, i no ho aconsegueixo. Em vaig creuant amb gent, ho vaig proposant, i aquesta pressió, la pressió d'aquest moment present, doncs és una dèria que tinc i algun dia ho aconseguiré. Doncs durant el procés vam parlar del benestar, de l'estar bé, de la paraula de cuidar-se, i això ens va acompanyar durant tot el procés. Una vegada vam arribar a la representació, doncs allà era sálvase quien pueda. La investigació com a actitud del dia a dia fa temps que l'acompanya. No he vist ningú passar tanta estona llegint etiquetes de productes abans de triar el que vol comprar. El 2003 vaig fer un espectacle amb el Rodrigo García. Clar, el Rodrigo García ja venia amb tot aquest transfons del sistema, de com fem servir el sistema i com el sistema d'alguna manera ens manipula i ens atrapa des del que mengem fins al que decidim que comprem, que no comprem, no? I arrel d'aquella experiència vaig començar a mirar les etiquetes i ja no ho he deixat de mirar mai, la veritat. I amb el Rodrigo era treballar a la primera divisió d'aquest món que General Electric enteníem perfectament i volíem seguir obrint via, no?, en aquella via. I el Rodrigo, d'alguna manera, com vivia a França, doncs ja li havia passat, no? I estar fent aquest tipus de feina a la primera divisió en un país on la cultura és tan important com a França, doncs, i després de fer 100 vegades un espectacle molt, molt brutal, doncs allà vaig dir, mira, però aquesta energia potser puc fer el meu. A banda de treballar amb la companyia de Rodrigo García el 2003 i de la seva estada a l'escola belga PATS, la formació més important va ser amb el col·lectiu General Elèctrica, una experiència que també ens van relatar Tomàs Aragall i Sofia Asencio al podcast dedicat a Societat Doctor Alonso. Llavors va ser primer una energia molt forta de molts joves de Barcelona que ens vam atrevir a ajuntar-nos a molts, perquè eren 20 i pico o 30 persones, que passaven per allà contínuament. Després jo crec que va ser una escola, va ser la verdadera escola del Roger Bernat, del Tomàs Aragall, de la Mia Esteve, del Nico Baixas, me'n deixaré un muntó, de la Sofia, de la Sònia Gómez, de l'Andrés Waxman. Sí, vam passar per allà molta gent que després ha seguit treballant, cadascun al seu projecte, i ens vam ensenyar coses uns als altres. O sigui, va ser una escola. Vam estar 5 o 6 anys, es feien classes allà, tothom es barrejava, era actor d'una peça, dramaturg de l'altra. Llavors jo crec que jo allà vaig aprendre a fer el que faig. Sobretot una energia molt bèstia d'aquest
poder de fer les coses, no? D'agafar un espai, de transformar-lo, de barrejar-te amb molta gent de teatre, gent de dansa, que era una cosa molt del moment, que era un tipus de teatre que venia molt de la Pina Bausch i que després també a Bèlgica i a Alemanya, no? De barrejar teatre i dansa, i nosaltres vam continuar aquesta estela, que no la vam inventar, ni molt menys, però sí una manera de treballar i jo vaig descobrir el que era poder ser creadora dintre d'una peça. General Elèctrica va durar del 96 al 2001, però va marcar tota una generació amb una manera de fer que continua avui als escenaris i que Sònia Gómez ha dut per camins particulars fins a aspectes de la vida reconsiderada com a paisatge agudament estètic. Bueno, passar per General Elèctrica va ser un regal perquè jo acabava d'estudiar a Brussel·les i just l'últim curs que jo vaig estar a Brussel·les va ser quan Tomàs Argall i Roger Bernat van començar l'any 97, doncs, que ells havien acabat a l'institut, i aquesta aventura, que jo al principi no entenia, perquè deia, que raro, què volen fer això? I juntar gent, en quin sentit? I on està el projecte? Com farem diners, no? Si ara ja tenim que treballar, no acaba d'entendre'n. I clar, aquella trobada d'aquelles 50 persones que més o menys anàvem, que ens anàvem trobant i ens anàvem creuant i anàvem intercanviant dèries i moltes il·lusions i també pràctica i maneres de fer espectacles. Clar, això van ser 5 anys, seria com un postgrau, no ara, una mica? Després dels estudis, no? Institut del Teatre, Parts i General Elèctrica. Estava molt enamorada de Roger Bernat i això era fantàstic. Vaig aprendre molt. Clar, nosaltres solucionàvem escenes a casa tots els dies. Que a part van ser 10 anys amb ell i tots els seus muntatges de primera fornada de General Elèctrica els contrastàvem a casa, no? Era com una espècie d'ajudant de direcció a l'ombra, no? Però era lo natural, parlàvem de... Clar, no sé, com si algú a casa seva té vaques, doncs parlen de les vaques, no? Nosaltres parlàvem d'escenes. Jo és que vaig en bicicleta des de sempre i a Barcelona m'agrada molt i dic una cosa com una mica com de jove quan vaig en bicicleta, que és una conseqüència d'una fisicalitat. Et poses amb una certa adrenalina també, perquè si vols anar ràpid i hi ha una altra cosa que faig que és molt curiosa, no és que sigui molt curiosa per res especial ni res, sinó que jo als passos de vianants jo m'aturo sempre i llavors es crea un conflicte sempre, pràcticament, et diria el 98% el vianant em diu que passi, però jo m'he aturat, jo sóc el vehicle i vostè, senyor, senyora, nen, el que sigui, té preferència perquè no és un vehicle. Jo sí, ja que a vegades ens acabem discutint, no discutint, però no, tu, no, jo, no, i al final jo sempre no, és que... I a més, clar, aquesta adrenalina, no?, de poder aturar-se a temps, és molt físic, això, també és molt escènic en un moment donat, és molt performatiu, no?, I això és el dia a dia, que m'encanta. Llavors, tota aquesta fisicalitat, adrenalina i atenció plena, a mi em connecta molt a estar a escena. De fet, jo utilitzo aquests elements quan estic a escena.
amb aquesta que porto ara de carretera tinc bastant accidents, sí. De fet, ara venint m'he fotut un nyap així. Sí. Estic com acostumada ja. Adéu! Bé, aquests que anàvem a saludar. Girem cua, no? Aquest és un podcast del Mercat de les Flors, Barcelona 2022.